El PI i el PSOE han firmat avui a rebaix un acord de governabilitat a l'Ajuntament d'Artà que inclou un programa conjunt i la presidència del consistori per al socialista Manolo Galán als 4 anys de mandat. I Apoyança Més per Mallorca i el PSOE també han assolit un preacord que convertirà el socialista Martí Marc en batlle amb un ampli suport. Bon vespre. Demà es constitueixen els nous ajuntaments i els partits afanyen les darreres hores per arribar a acords. A municipis com Santa Margalida, Lloseta o Ciutadella encara negocien. Avui matí també s'ha revelat que Jaime Martínez, del PP, serà el batlle de Palma en minoria. El candidat de Vox ha comparegut amb els 5 regidors del seu grup per anunciar que no donaran els seus vots al PP si no es produeix un gir en el darrer moment. Fulgencio Coll ha lamentat la negativa dels populars a negociar un pacte a curt i ha anunciat una oposició constructiva. També ha pronosticat un govern dèbil perquè Martínez només tindrà 11 vots enfront dels 18 de l'oposició. I dimarts que ve, dia 20, se celebrarà el ple de Constitució del Parlament Balear de la nova legislatura. A partir d'aquesta data, Marga Proens tindrà 15 dies per ser investida presidenta del govern. Mentrestant, al Parlament, avui capvespre, s'han lliurat les credencials dels consellers electes dels Consells Insulars. El candidat del PP a presidir el Consell de Mallorca, Llorenç Galmés, ja ha anunciat l'inici d'una ronda de contactes. I el cap de llista dels seus potencials socis de l'extrema dreta, Pedro Bastard, ja ha advertit que ell seguirà les directrius de Madrid. Bueno, nosaltres aquí les negociacions les duen des de Madrid i vull dir, nosaltres no sabem què és el que va trobar. Vull dir, no podem dir res perquè en aquests moments encara no ha hagut res. Qui no recollirà l'acte de regidor és el fins ara batlle de Sant Josep, Ángel Luis Guerrero. El secretari general dels socialistes d'Eivissa, Josep Maria Ribas, diu que confia en la seva innocència en el cas de presumpta corrupció urbanística que investiga un jutjat d'Eivissa. La policia local de Ciutadella assegura que el canvi de seu per al primer toc del dia d'esbè facilitarà la seguretat perquè és un espai molt més ampli. Al Palau de la família Vivó Truyol han fet feina esquerada per tenir-ho tot llest i ben polit. Prop del 7,5% dels adolescents s'han intentat suïcidar en algun moment de la seva vida i més del 16% ho han pensat. És el resultat d'un estudi elaborat pel Consell General de la Psicologia d'Espanya. L'informe situa els problemes de salut mental com una de les principals malalties entre la població juvenil. I els experts avisen que de cada vegada els adolescents estan més sols. Saz és un dels muralistes més reconeguts de Mallorca, però durant la pandèmia, sense poder fer murals a l'exterior, va haver de bolcar la seva creativitat sobre diferents estris domèstics. Paelleres, taules, pots, fins i tot la tapa d'un vàter. L'artista especialitzat en art urbà mostra a la Sala Kandinsky, al seu poble, Sant Cervera, una col·lecció de 24 peces que podreu veure fins al 8 de juliol.